Bé, bona nit. Bona nit, us donem la benvinguda a la sala del Teatre de la Comparativa. Avui és un dia especial. Segurament també tant pel dia que és el 90 aniversari de la proclamació de la Segona República, com la implicació que va tenir la Comparativa i part de la gent de Llorenç en el moment rabassaire i la història d'aquella època. Vam creure convenient fer un petit cicle dedicat a la República i vam començar el diumenge passat amb la pel·lícula Josep, que va ser prou emotiva tot el tema com se diu això? De l'exili, disculpeu. I avui hem inaugurat fa una estoneta l'exposició de l'Institut d'Estudis Penedesencs sobre la República al Penedès, i avui tenim aquí, que ens fa molta il·lusió, el Raimon Soler Becerro, que és doctor en Història per la Universitat de Barcelona, és tècnic de suport a la recerca al Departament d'Història Econòmica, Institucions, Política i Economia Mundial de la Universitat de Barcelona i membre del Centre d'Estudis Antoni de Capmany en Economia i Història Econòmica de la mateixa universitat, i treballa donant suport a la recerca a la Fundació RAC. El Raimon ens parlarà dels rabassaires al Penedès. Gràcies. Molt bé. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-me convidat a fer aquesta xerrada, que realment em fa molta il·lusió, perquè, com deia ara el Ramon fa un moment, Llorenç va ser un centre important en el moviment rabassaire. Així ho recordava en Josep Sicart Lluc, que em sembla que és l'avi del Ramon, o l'avi del Ramon, en una entrevista que va fer en un setmanari de Tarragona, que es deia L'Avançada, que ens recordava que ell, 30 anys abans de proclamar-se la República, ja estava movent-se pel Penedès i que havia sigut el principal impulsor del moviment rabassaire a la marca del Baix Penedès i també a la província de Tarragona. I em fa il·lusió també pel dia que és avui, que és el dia en què justament fa 90 anys es va proclamar la República Catalana i després la Segona República, en què Llorenç també va tenir un protagonisme. Ara n'estàvem parlant, Llorenç i la Comparativa, precisament. Des d'aquí la Comparativa va sortir una manifestació, es va fer parlaments des del balcó, després l'alcalde Joan Romeu Mestre, que també estava vinculat a la Comparativa, va proclamar la República des del balcó de l'Ajuntament. Es veu que li van caure llàgrimes dels ulls i, per tant, a mi em fa molta il·lusió d'estar aquí. Parlarem avui dels rabassaires del Penedès, del moviment i del conflicte rabassaire. L'any 1964, el doctor Emili Giral, refranquí, no sé si gusta, però prou conegut, va escriure el primer article acadèmic que es va fer sobre la qüestió rabassaire després de la Guerra Civil, perquè abans se n'havia parlat molt, però havien intervingut molts polítics i propietaris que defensaven cadascú la seva manera de veure. L'Emili Giral publicava aquest article i en aquest article afirmava que el conflicte rabassaire va ser el moviment social pagès més important de Catalunya des de la Guerra dels Remences. La Guerra dels Remences va ser al segle XV i això estem parlant del segle XVIII, XIX i XX, com veurem. Va tenir molta importància en els anys 30. Jo penso que juntament amb el moviment obrer o amb el conflicte obrer, el conflicte rabassaire van ser els dos grans conflictes socials de l'època del primer terç del segle XX i sobretot de l'època de la República. Tant és així que això ha deixat molta empremta en moltes famílies del Penedès, sobretot del Penedès. Va ser un moviment d'una llarga trajectòria. De fet, es va iniciar al segle XVIII a l'entorn del contracte de Rabassa Morta i sobretot parlant en conflicte el tema d'aquest contracte de Rabassa Morta. La Rabassa Morta era un contracte que feia el propietari amb un pagès per plantar vinya.
amb una sèrie de condicions que ara no m'entretindré a detallar perquè se'ns allargaria molt, però diguem que aquest contracte era explícitament per plantar vinya. És un conflicte que ja va començar a sortir a finals del segle XVIII. El 1793 hi ha el primer memorial Rabassaire, n'apareix un el 1806, després durant el segle XIX, durant la primera meitat del segle XIX també apareixen altres conflictes. Comença a esclatar fort el conflicte a finals del segle XIX cap al 1890, quan la fil·loxera ja està matant totes les vinyes, fins que arriba el gran moment de la Segona República, que com he dit, va ser un moment essencial. De manera que és un tema que és força conegut, s'ha estudiat molt, i jo avui aquí us vull parlar només de 3 coses, tot i que malauradament em penso que m'allargaré una mica, que són, una, mostrar-vos que va ser un conflicte essencialment penedesenc, aquest conflicte sobretot del primer cas del segle XX. En segon lloc, intentar explicar una mica per què el conflicte va ser tan intens i per què va ser tan intens en el Penedès. I en tercer lloc, explicar una mica què van fer els rabassaires per fer front a la situació en què es van trobar. El primer que us vull comentar és que va ser un conflicte essencialment penedesenc. Però aquí jo què entendré per Penedès avui aquí? Doncs el que he agafat és l'àrea de la denominació d'origen penedès, que és això que veiem en verd, això d'aquí, en el moment de la seva màxima expansió geogràfica, que va ser quan es va aprovar el reglament de 1976, que abastava 63 poblacions de diferents comarques, com veieu, no? I quan ho vaig de fer servir com a divisió administrativa, no agafo les comarques, sinó el partit judicial, perquè era el més habitual de l'època i el que em va més bé moltes vegades per comparar dades. Doncs, per tant, estem parlant d'un conflicte penedesenc. Com ho veurem, això? L'any 1931 hi va haver uns decrets, poc després de proclamar la República, el juliol i l'agost, que van permetre la revisió de les rendes dels parcers i dels rabassaires i altres contractes agraris, que després es van retocar a l'octubre, perjudicant sobretot els que tenien contracte de parceria i de rabassa, però tot i així els rabassaires, els parcers, van decidir presentar milers de demandes, tantes com a 30.000 en tot Catalunya, però Catalunya és molt gran i llavors aquí el que he fet és posar-ho en relació al número d'habitants. Veieu, això és el número de demandes a cada partit judicial en relació als habitants, i veiem que els 2 partits judicials que tenen més de 10 demandes per cada 100 habitants són el de Vilafranca, que és aquest d'aquí dalt, i aquest és el partit judicial del Vendrell. D'acord? Per tant, era un conflicte molt concentrat en aquesta zona. A Vilafranca es van arribar a presentar fins a 9.000 demandes i al Vendrell sobre unes 3.000 aproximadament. Una altra manera de veure-ho és agafant aquest mapa d'aquí. Això són les parts que els parcers i els rabassaires van haver de retornar després del 6 d'octubre, en pessetes, i també veiem aquí com a la zona, sobretot a la zona del Penedès, el color és més intens, per tant vol dir que aquí es van haver de tornar més pessetes. Diguem que en tota la zona aquesta del Penedès que us he ensenyat abans, dels 5 milions que es van haver de retornar a partir de 1934, el 56% eren de municipis d'aquesta zona, d'aquesta regió vinícola del Penedès. A Llorenç, en concret, es van haver de retornar unes 36.000 pessetes, que tenint en compte que hi havia uns 953 habitants, representarien unes 38 pessetes per habitant més o menys, que pot semblar poc, però hem de pensar que en aquella època un jornaler agrari, per guanyar 38 pessetes, havia de treballar 3 o 4 setmanes. I tenim en compte que estem parlant de pessetes per habitant, no de pessetes per persona que va presentar demanda. Per tant, segurament era més gran. Bé, una altra manera de mirar-ho és veure aquest gràfic, no us espanteu perquè ara us l'explicaré. I en aquest gràfic el que he fet és posar la intensitat de la vinya
en els partits judicials, és a dir, quin percentatge de vinya hi havia plantat en cada partit judicial respecte al total dels conreus, i en aquest test d'aquí hi ha el número de demandes per 100 habitants que veiem en el mapa de Catalunya anterior. Les ratlles vermelles són la mitjana, això vol dir, la ratlla aquesta vol dir que els partits judicials que estan aquí tenien menys vinya que la mitjana i els partits judicials que estan a la dreta tenien més vinya que la mitjana. I la ratlla vermella de sota, si la veieu, vol dir que trobem els partits judicials que van presentar menys demandes que la mitjana i aquí els partits judicials que van presentar més demandes que la mitjana. Què hauríem d'esperar? Doncs hauríem d'esperar que partits com aquests de Valls, Mataró o Reus haguessin presentat moltes més demandes del que van fer. I, per tant, veiem que aquí no es van presentar moltes demandes de conreu, tot i haver-hi molta vinya. En canvi, en el partit judicial del Vendrell queden aquests dos, que queden singularitzats, perquè en relació a la intensitat de la vinya es van presentar més demandes de revisió de contractes. Per què va tenir tanta importància això en el Penedès? Doncs una de les coses que al meu entendre ho explica, perdoneu, em vaig a posar una mica d'aigua. Una de les coses que explicaria això és la manera com es va produir el procés d'expansió de la vinya. La vinya és una part de la trilogia mediterrània, és la vinya, cereals i olivera. Era un conreu, diguem-ne, de més a més, normalment, però a partir del segle XVII, amb la producció, amb el comerç d'aiguardent, comença a expandir sobretot per comarques litorals i a partir de la segona meitat del segle XVIII i la primera meitat del segle XIX ja comença a expandir-se molt cap a l'interior com a principal conreu. L'interior vol dir a la zona aquesta que en diríem el corredor Vallès-Penedès. Doncs bé, en aquesta zona, i en altres zones vinícoles, hi havia tota una sèrie de propietaris que els seus avantpassats eren emfitautes que durant la crisi de la baixa edat mitjana, quan va arribar la pesta negra, el 1300 i escaig, 1340, van començar, els que van sobreviure, van començar a apropiar-se masos rònecs que havien quedat abandonats i no reconeixien el domini directe, és a dir, no reconeixien el senyor feudal i per tant ells eren els que gestionaven tot el seu patrimoni. Aquests patrimonis es anaven engrandint per via matrimonial, aquí tenim un esquema d'una família dels Hostalets que va acabar emparentant-se amb aquest senyor d'aquí, el marquès de Camps, doncs per la via del matrimoni anaven engrandint els patrimonis fins a arribar al segle XIX o al segle XX. Aquests grans propietaris podien arribar a tenir milers d'hectàrees. Per exemple, el marquès de Camps, que era el principal contribuent de rústica de Girona, tenia unes 4.000 hectàrees a Girona, però a través, per la via del matrimoni amb una pubilla de Subirats i altres compres que havia adquirit, a tota la regió vinícola del Penedès que hem vist abans havia arribat a agrupar fins a 1.000 hectàrees de terra. Per tant, són grans propietaris. I com aquests, n'hi havia molts. Un altre exemple seria el propietari d'un mas que està a tocar de Llorenç, el mas Sabartés, que era en Ramon Morenés, a l'època de la República eren Ramon Morenés i García d'Alesson, conde de l'Asalto, que això us sonarà, marquès de Grigny, que també era un d'aquests grans propietaris. Bé, doncs, una de les característiques de la distribució de la terra al Penedès, sobretot, era que hi havia una gran quantitat de grans propietaris, valgui la redundància, per tota aquesta regió. Aquí us he posat l'estructura de la propietat de Llorenç, del Penedès, del 1935, i el que veiem és que hi havia, per fer una idea, hi havia 168 contribuents de rústica, d'aquests 168 contribuents, gairebé el 50%, pagaven una quota
de 50 pessetes, la qual cosa volia dir que més o menys la riquesa rústica que tenien aquests 50% era un 4% de la terra. En canvi, 12 propietaris que representaven el 7% de tots els contribuents de rústica tenien el 73% de la terra de Llorenç. I Llorenç és un terme petit i que en altres termes com Aiguamúrcia o el Montmell, els propietaris encara tenien, hi havia més grans propietaris. Però quedi clar. Com treballaven la terra aquests propietaris? Doncs bé, originalment el que feien era quedar-se una part, les millors terres per ells, una part, la part fent explotació forestal, i plantaven gra, cultius de secà, oliveres, horta. També tenien algunes vinyes conreguades de forma directa, i la resta ho cedien a rabassa morta. Però a mesura que els patrimonis s'engrandien o que aquests propietaris marxaven fora del municipi, se n'anaven a la capital de comarca o se n'anaven a Barcelona o a Madrid o fins i tot algun que residia a París, doncs el que feien era cedir la gestió a un administrador o en un masover que feia les tasques d'administrador i deixaven moltes terres a rabassa morta. Per tant, molts d'aquests propietaris, això no vol dir que fossin tots haguessin marxat. Per exemple, a Llorenç, dels 12 grans propietaris, 3 vivien a Barcelona, una a Vilafranca, una a Madrid, una a Sant Jaume dels Domenys i els altres em sembla que vivien a Llorenç. Però el que vull dir és que n'hi havia molts grans propietaris, molts d'aquests, que contractaven molts parcers, que tenien contractes amb parcers i amb rabassaires. Per exemple, d'aquí de Baix Penedès no tinc constància, però el Carles Querol ha estudiat el cas de Can Guineu de Sant Sadurní i ha detectat que tenia fins a 171 parcers o rabassaires escampats per diferents nuclis, però fins a 171 persones que treballaven per ell. Això ho veiem molt clar si mirem aquest mapa, que és el del cens de pagesos que es va fer amb la reforma agrària del 1936, on veiem el percentatge de parcers sobre aquest cens. Aquest cens recollia els petits propietaris, els que tenien com a molt 10 hectàrees de secà, els arrendataris, els parcers i els jornalers. I veiem que en la zona penedesenca de la província de Tarragona el nombre de parcers supera el 30%. I també en zones del Camp i de la Conca de Barberà. Però a mesura que baixem cap al sud ja és més rar trobar, o és més estrany trobar un percentatge important de parcers. Per tant, vol dir que aquí, a la zona del Penedès, hi havia més parcers en relació a d'altres llocs. Què en sabem d'aquests parcers de la primera meitat del primer terç del segle XX? Doncs la veritat és que en sabem poca cosa. Els propietaris es van esforçar molt a dir que els rabassaires, que els parcers no tenien motiu per queixar-se, que vivien molt bé, que tenien una certa capacitat d'estalvi. El Josep Pla, que treballava per la Veu de Catalunya, que era el diari de la Lliga Regionalista, defensora dels interessos dels propietaris, explicava en un article, recordava l'anècdota d'un míting que va fer el Francisco Largo Caballero de Vilafranca en 1917 o 1918, y quan va sortir del míting deia: aquí no haremos nada, están demasiado rojos, podríamos prescindir muy bien de Vilafranca. Volia dir que els pagesos estan tan vermells que viuen bé que no passen gana, no s'adheriran a les idees socialistes. Aquesta és una imatge que es va voler repetir molt en la premsa barcelonina. Aquí he posat aquest acudit que es va fer amb motiu d'una manifestació que hi va haver a Tarragona el novembre del 32, que va acabar amb incidents, i aquí veiem el conseller Ventura Gassol, que es presentava a les eleccions al Parlament de Catalunya per la província de Tarragona, dient-li al governador: per què atropelles l'humil rabassaire? Dibuixant l'humil rabassaire aquí a
amb una cadena d'or, ben gras, amb un bon mostatxo, fumant puros i així, no? Però jo penso que això no era ben bé la realitat, perquè en la meva recerca he pogut recollir algunes dades de diversos municipis i he pogut acabar establint que la majoria de parcers tenien menys de 10 hectàrees o portaven menys de 10 hectàrees de terra, no? Amb diferents dades de diferents municipis podríem establir una família tipus amb tots els perills que això té, perquè ja sabeu que les mitjanes amaguen moltes coses, però una família tipus o una explotació familiar tipus tindria de mitjana unes 4,4 hectàrees, el 25% de les quals estaria en propietat i el 75% restant les portaria a parceria, no? A més, normalment serien explotacions pageses, petites explotacions pageses, que estarien molt concentrades en la vinya. La intensitat de la vinya a la nostra regió, amb la filoxera, no només va decréixer, sinó que va augmentar. És a dir, la filoxera, o passar la filoxera, allà on hi havia vinya, i sobretot a la zona del Penedès, es va tornar a replantar vinya i amb més intensitat. És a dir, en un municipi com Subirats, per exemple, cap al 1858, la vinya representava el 82% de la terra conreada i el 1925 representava més el 87%. Al Baix Penedès, potser la intensitat, o la zona aquesta més la zona sud de la regió vinícola del Penedès, la intensitat potser no va ser tan forta perquè aquí competia amb altres conreus, com eren els cigars mateixos, l'olivera o les garrofes, que eren molt importants, no? Per exemple, a Llorenç, a començaments del segle XX, he calculat que la vinya representava al voltant del 67% de la superfície de conreu. En definitiva, el que passava és que les famílies rabassaires depenien sobretot de la vinya i del vi que produïen o que elaboraven en els cellers dels propietaris. Amb una informació d'una família de la Granada, la família Cuscó, he pogut calcular que els seus parcers, el seu ingrés, el 87% provenia de la vinya, un 12% venia dels cereals i la resta d'altres petits conreus com els alls o l'horta o coses similars. La filoxera, a més, va tenir un altre efecte, que és que, a part de necessitar l'empelt, sabeu que la filoxera el que mata és les arrels, i la solució que és plantar amb vinya americana, i aquesta vinya americana que no fa raïm o que fa un raïm bord, s'empelta amb les varietats autòctones. Doncs, la filoxera el que va provocar és que apareguessin nous costos. A part d'això, de l'empelt i així, doncs s'havien d'adobar més que no s'adobaven abans pràcticament no s'adobaven les vinyes i ara es necessitaven. Van aparèixer noves plagues i afectaven més a la vinya després de la filoxera. Es necessitava sofre contra l'oïda i sulfat de coure contra el míldiu, de manera que aquests propietaris el que volien era traslladar els costos de producció en els parcers. El principal cost de producció era la mà d'obra, com veieu aquí. Un cost de producció que la majoria dels propietaris intentaven traslladar o ja havien traslladat a través del contracte de parceria. A més, la filoxera va tenir una altra conseqüència, que és la pràctica desaparició del contracte de rabassa morta, tal com hi s'entenia abans. Perquè el contracte de rabassa morta, que abans no he detallat, una de les clàusules que establia és que seria vàlid mentre visquessin 2/3 parts de la vinya. Abans de la filoxera el que feien els pagesos era fer colgats i capficats, és a dir, enterraven una verga, un sarment, quan s'havia mort el cep del costat, i llavors d'allà en sortia. I d'aquí venia tot el conflicte, perquè
Els propietaris deien no, les vinyes duren 50 anys i els pagesos diuen no, les vinyes duren sempre perquè nosaltres fem aquesta pràctica, com que hi havia una clàusula que també deia que es conrearà la vinya a ús i bon ús i costum de bon pagès, doncs ells deien no, nosaltres treballem la terra bé perquè no deixem que es mori la vinya i deixi de ser improductiva. I aquesta va ser una de les raons. Per tant, després de la fil·loxera, en realitat, la majoria de contractes eren de parceria, i la parceria tenia un problema des del punt de vista dels rabassaires, que és que era jurídicament insegur, perquè la parceria normalment no s'escripturava en els notaris i si es feia algun tipus de contracte es feia de manera privada, mentre que la rabassa generava un dret de propietat sobre la vinya, no sobre la terra, però sí sobre la vinya, i això normalment anava al notari, la parceria normalment deixava d'escripturar-se. D'aquesta manera, de les 3.500 demandes que he estudiat, de les més de 4.000 que es van presentar el 1934 en el Partit Judicial del Vendrell, només un 16% dels rabassaires declarava que tenia contractes sobre aquella vinya que treballava, sobre aquella terra que treballava. I aquest contracte encara podia ser, com deia, un contracte privat. L'Amadeu Aragall, que era un diputat d'Esquerra i era secretari general de la Unió de Rabassaires, l'any 32 va escriure un llibre que es deia La qüestió agrària a Catalunya i deia que el conflicte als anys 30 es reduïa bàsicament a dues coses. Una era l'arbitrarietat dels propietaris, és a dir, aquesta inseguretat jurídica que generava la parceria, el fet que es volien introduir en les clàusules que es pactaven, moltes vegades volien introduir que el parcer s'encarregués dels adobs, o que el propietari podia passejar per la vinya, o que podia entrar al ramat, cosa que això molestava molt en els viticultors. I l'altra qüestió que deia l'Amadeu Aragall, que era conflictiva, era el tema de la renda. Perquè la renda, al llarg del segle XVIII i bona part del XIX, que pagaven els parcers, o els que pagaven els rabassaires, s'havia anat incrementant, però després de la fil·loxera va quedar igual, però tot i això representava una part important del que treballaven els rabassaires. Aquí veiem dos casos, els de Font-rubí i tot el Partit Judicial del Vendrell, i el que podem destacar sobretot és que el cereal pagava normalment el 25%, és a dir, el quart és el 25%, i la vinya el 33%, és a dir, el terç. Normalment, això és el contracte més habitual. En el cas del Baix Penedès, i encara hi havia un altre important, que era la garrofa, que pagava la meitat de la collita. És a dir, anaven a mitges. I això era així perquè la garrofa era un producte estratègic per l'alimentació dels animals. No? Dit tot això, una altra cosa que explicaria la intensificació del conflicte és el problema dels preus del vi. De fet, el Manuel Galés, que era un advocat pedagog i polític de Valls, també polític d'Esquerra Republicana, va fer un llibre l'any 35, que després es va tornar a publicar el 36, en què deia que no n'hi havia prou en baixar la renda dels parcers, que el que s'havia de fer era millorar la qualitat del vi per obtenir un preu més remunerador. I és que el vi a Catalunya, en general, i sobretot al Penedès, acostumava a ser de baixa qualitat, es feia a doll, s'elaborava en cellers com aquests, de la masia, de les masies dels propietaris, del petit pagès si en tenia, i després anava a parar en aquests grans cellers que estaven a les grans ciutats, Vilafranca, el Vendrell, Tarragona, Barcelona també n'hi havia, i aquests grans cellers venien al vi a doll, en bocois, i eren capaços de fabricar tant un vi de Rioja, un de Màlaga, com un vi del Penedès. Això depenent del client. No?
En Joan Ventosa i Roig, president del Sindicat Oficial d'Exportadors de Vins de Vilafranca, va fer una conferència l'any 35 a la Casa del Penedès a Barcelona, i ell deia en aquesta conferència que s'havia de seguir l'exemple de França, que França havia exportat sempre més qualitat que quantitat. I deia que s'havien de fer vins especialitzats, com els de Porto, o com el Xerès, o com els xampanys i els grans crus que feien a França, no? I també deia que a la regió del Penedès és la que es trobava en pitjors condicions per afrontar la crisi vinícola que hi havia en aquells moments, perquè produïa un tipus de vins blancs que a partir d'aquests moments ja no tenien massa mercat, perquè durant els anys 20 i 30 es van anar tancant mercats, alguns mercats centroeuropeus ja no demanaven el vi que es demanava, França el 1930 va fer una llei que dificultava les exportacions a aquest país i insistia en fer vins especialitzats i que s'havien de recuperar varietats com la Malvasia de Sitges o donar impuls a la producció de xampanys, se'n deia aleshores, que es feia ja sobretot a Sant Sadurní. I aquí el que us he posat és, perquè veieu, són els preus del vi, que tot i que hi ha moltes oscil·lacions, hi ha moments que van anar molt bé, veiem com clarament la tendència al llarg dels anys va ser descendent. I això vol dir que el vi no remunerava suficientment la vinya. Això es va accentuar sobretot a partir de la Primera Guerra Mundial, on es van incrementar molt els costos per sobre del preu del vi. Aquí veiem la mà d'obra, els altres són els adobs i els altres, i l'altre ja m'ho recordo, és perquè no hi veig. I aquesta ratlla d'aquí serien els preus. Per tant, tots els costos de producció van pujar. La mà d'obra va pujar molt, però la mà d'obra ja sabem que la major part de la mà d'obra l'assumien els mateixos passers i rabassaires que portaven les vinyes. De manera que hi ha diversos estudis que el que venien a dir és que la vinya no era remuneradora, era deficitària o quan tenia superàvit, segons aquests estudis, el superàvit era molt petit. Per tant, ens trobem un sector vinícola en crisi que no acaba de remunerar bé el preu del vi, però no tothom ho va patir de la mateixa manera. Els grans propietaris o la majoria de grans propietaris que tenien les terres cedides a passeria o a rabassa podien aconseguir rendes relativament altes. Aquí veiem això és la renda neta, és a dir, el que tenia el propietari un cop descomptats tots els seus costos, és la renda de dues finques de la Isabel Güell López, neta del Joan Güell i de l'Antonio López, que aquests, tots dos negrers. L'Antonio López ha sigut famós, ha sortit ara bastant a la llum pel tema de Barcelona. Doncs veiem que només en algun moment puntual la renda va ser negativa, va tenir pèrdues. Però la resta del període estudiat té unes rendes que no són menys creables, d'una mitjana sobre 4.000 pessetes anuals. No és el mateix el d'aquestes petites famílies pageses, no? Si agafem aquella explotació tipus de 4 hectàrees amb un 75% de rabassa i un 25% de propietat, fem una estimació dels ingressos de l'explotació familiar, en traiem les despeses de reproducció, és a dir, el menjar, la roba, totes aquestes coses, i en traiem també les despeses de l'explotació de la vinya, veiem que el saldo seria negatiu, no? El saldo d'aquestes famílies. Per tant, aquestes famílies, una de les coses que havien de fer era buscar feina fora per poder complementar tots aquests ingressos. Hauríem de tenir ingressos extras mitjançant la cria de bestiar. En molts llocs
es criaven porcs, o moltes famílies pageses tenien conills i gallines que venien, ous. Els fills i les filles dels rabassaires, si hi havia una fàbrica a prop, potser podien anar a treballar a la fàbrica, i les filles, no s'hi feien nosa, pobres, però si es necessitava, les enviaven a servir a les cases de propietaris de la ciutat, ja fossin propietaris rurals o urbans, o el que fos. Una altra de les respostes, sobretot a començaments del segle XX, davant de la crisi de la filoxera i tot això, va ser la migració. El Penedès va perdre molta població entre 1880 i 1910, en va perdre bastanta, de gent que va anar a migrar, sobretot a Barcelona i en altres llocs, i després ja no recuperaria, molts dels pobles petits ja no recuperarien la població, sí que ho farien les capitals, com Vilafranca, Vilanova, el Vendrell. I llavors, els que quedaven, una de les coses que van dur a terme per respondre a la situació de crisi, a part de buscar nous ingressos i d'intentar millorar la seva explotació, va ser l'acció col·lectiva. L'acció col·lectiva tenia una llarga tradició a Catalunya, amb la qüestió rabassaire. Ara no us explicaré tots aquests sindicats pagesos, però ja veieu que des de 1870, des de la dècada de 1870, es van anar creant diferents sindicats per reivindicar els drets dels parcers, dels jornalers, dels arrendataris a Catalunya, tant al segle XIX com en els primers anys del segle XX. De tota manera, jo considero que una de les principals maneres de respondre a tots els problemes que teníem i una de les principals maneres d'organitzar-se que van tenir els pagesos, almenys al Penedès, va ser el de la creació de cooperatives, com la cooperativa, no? de l'any 1918. Jo he detectat que el 1936 hi havia unes 55 cooperatives rabassaires, que en dic jo, que s'havien constituït la majoria abans del 1921. Són cooperatives, aquesta de Bellver, a Vilobí, aquesta és la dels Hostalets, això és la cooperativa on estem avui, és l'edifici antic, aquesta és la de Cubelles, però també en teníem la cooperativa agrícola de Cunit, la societat l'Amistat de Gelida i tot un llarg, etc. Aquestes cooperatives acostumaven a ser bastant modestes i no eren de producció. Els cellers cooperatius, majoritàriament, encara que sembli paradoxal, van ser impulsats bastant pels propietaris, de vegades per grans propietaris, que podien arrossegar petits propietaris o fins i tot els parcers. Però en canvi aquestes cooperatives no produïen vi. Eren cooperatives de consum, com la cooperativa que tenia una botiga, tenia un font de pa, i en molts casos també el que feien era adquirir sofre, sulfat i adobs per repartir-lo entre els socis i aviam si obtenien un benefici, i amb aquest benefici això els ajudava molt, sobretot, a una activitat social que també duia la cooperativa, no? Per exemple, l'ampliació que es va fer als anys 30 era per poder desenvolupar activitats com els balls o el cafè o això. Això els ajudava, doncs, a socialitzar amb la part lúdica, però també els ajudava a mantenir una certa organització i col·laborava a que organitzacions com els sindicats rabassaires o alguns partits polítics poguessin també reunir-se en aquests locals de les cooperatives. Finalment, parlarem de la gran acció col·lectiva que va dur a terme la Unió de Rabassaires. La Unió de Rabassaires és un sindicat que ha tingut una certa fama, però és un sindicat força desconegut. Només hi ha un treball del Jordi Pomés que l'estudia, però s'acaba justament en el millor moment, que s'acaba el 1930 el seu treball,
i per tant potser algú hauria de fer una història ben feta de la Unió de Rabassaires amb el problema de que no hi ha fons, no tenim molt poques fons. Bueno, la Unió de Rabassaires es va gestar amb 4 mítings que es van fer, 2 a Vilafranca i 2 a Martorell el 1922 i es va constituir definitivament el 6 d'agost d'aquell any a la seu de la Unió Republicana del districte 7è, això és a Sants Hostafrancs de Barcelona, en una reunió que hi van anar 47 delegats que representaven 2.650 associats, i en aquests primers anys, abans de la dictadura del Primo de Rivera, o inclús durant la dictadura del Primo de Rivera, va estar bastant circumscrita a la zona de l'Alt Penedès i del Vallès, amb alguna extensió cap al Bages i cap al Maresme, perquè la Unió de Rabassaires va ser la fusió de 3 grups, un que estava a Martorell, un altre que estava situat a la zona de l'Alt Penedès, i després els Rabassaires de Sabadell, que van ser els que van demanar-li als Lluís Companys que els ajudés a impulsar un sindicat que unís totes les forces sindicals agràries que hi havia en aquell moment que lluitaven pels drets dels parcers i dels rabassaires. Però ja us he dit que el millor moment de la Unió de Rabassaires va ser a partir de la Segona República, a partir del 1931. Antoni Puig, que va escriure un llibre que es deia Què és la Unió de Rabassaires, deia que justament el millor moment, o la veritable Unió de Rabassaires comença precisament en aquest moment. A partir de 1931 la Unió de Rabassaires comença a créixer, abans amb prou feines havia arribat a superar 5.000 afiliats abans de la República, això en un moment millor. El 1932 tenia 173 seccions locals o societats locals amb 21.000 membres associats. El 1933 havia arribat a 350 seccions i més de 40.000 afiliats. I al Penedès la presència va ser massiva. Ja veieu, aquests punts en verd són les seccions dels municipis de l'àrea vinícola que comentàvem abans. En molts municipis n'hi podia haver més d'una, perquè hi havia municipis grans com Subirats o com Aiguamúrcia, i en d'altres només n'hi havia una. Però a partir del 1971 la Unió de Rabassaires va dur a terme una intensa acció col·lectiva, va fer 2 grans campanyes de revisió de contractes de conreu, aquella que parlàvem del 31 i començaments del 32, i la de 1934, que era per fer valer la llei de contractes de conreu, que, com sabeu, a l'abril havien recorregut davant del Tribunal de Garanties Constitucionals i aquest tribunal la va tombar. En aquesta segona campanya, al Penedès es van arribar a presentar més de 10.000 demandes i al Baix Penedès, al Vendrell, al districte del Vendrell, se'n van arribar a presentar més de 4.000, o sigui, moltes més que en la primera campanya. També es van organitzar manifestacions. Les manifestacions, els rabassaires van participar a les manifestacions del 14 d'abril de 1932 i 1933 per commemorar la proclamació de la República. Van participar en la manifestació antifeixista del 29 d'abril de 1934, que és aquesta foto. Això és un carrer de Barcelona, no sé si deu ser el carrer Palai o un d'aquests, que és dels rabassaires del Monjos, però hi ha diverses fotos. Van organitzar el 1932 una vaga general aquí al Penedès, que va acabar amb incidents, amb detinguts a tot arreu, a Castellví de la Marca, en altres llocs. I finalment, la Unió de Rabassaires, els rabassaires en general, una de les formes que van utilitzar i que van impulsar com a acció col·lectiva va ser la participació electoral. La Unió de Rabassaires ja havia intentat, abans de la dictadura de Primo de Rivera, de presentar candidatures de rabassaires amb poc èxit, perquè en les eleccions de 1923 només van obtenir un diputat que es presentés com a membre de la Unió, que era el Lluís Companys, pel districte de Sabadell. Però als anys 30 les coses van canviar. Els principals dirigents de la Unió de Rabassaires, l'Amadeu Lagai,
Francesc Riera i alguns altres, aquests es van afiliar a Esquerra Republicana i fins al 1933 diguem que la Unió de Rabassaires el que deia és col·loqueu un candidat d'Esquerra que ens sembli bé a nosaltres. Però a partir de 1933, amb el creixement que havia tingut i entrant altres grups polítics com el Bloc Obrer i Camperol, la Unió Socialista, amb la Unió de Rabassaires el que va voler fer aquest sindicat és mantenir la seva independència i de mica en mica es va anar convertint com una mena de partit agrari. I això va culminar amb les eleccions del febrer del 36, quan la Unió de Rabassaires participa en el Front d'Esquerres de Catalunya, la versió catalana del Front Popular, com si fos un partit més, amb un candidat propi, que era en Pau Padró, el vendrellem Pau Padró. Tot i amb això, hi havia una estreta relació entre el moviment rabassaire i la política i sobretot amb l'Esquerra Republicana i el Penedès. Moltes seccions de la Unió de Rabassaires van entrar directament també a ser seccions o ser les entitats que formaven part d'Esquerra Republicana. Això va passar al Pla, a Sant Joan de Mediona, a la Llacuna, a Vinyonet, a Sant Pere de Ribes o a Santa Oliva. De manera que a les coalicions que va formar Esquerra Republicana, o que dominava Esquerra Republicana en aquests moments, en les diferents eleccions que hi va haver durant la República, un dels llocs, els llocs on treia millor percentatge de vots a Catalunya eren en els districtes de Vilafranca i en els districtes del Vendrell. Per entendre una mica aquestes relacions múltiples que hi havia en aquest tipus de societats, les cooperatives, els partits, els sindicats, tenim un document que es va enviar a la Joventut Federal de Tarragona, que era l'entitat que representava Esquerra Republicana en aquells moments, l'any 36, poc abans de les eleccions aquestes que veiem aquí, en què diferents seccions locals d'Esquerra Republicana donaven informació del municipi. I de Llorenç, els que van enviar informació deien que hi havia la Societat de Rabassaires, que tenia 140 socis, que estava presidida per Josep Romeu, que també era d'Esquerra Republicana i membre de la cooperativa. Hi havia la Germandat de Sant Josep, amb 72 socis, això sempre segons aquest document, presidida per una persona que es deia Isidre Sonet, que el qualificàvem com a rabassaire però de dreta. Hi havia la Mutua de Treballadors, amb 52 socis, presidida per Joan Ferret, membre d'Esquerra Republicana i segurament també vinculat a la cooperativa, tot que això no en tinc constància. Hi havia el celler cooperatiu amb 108 socis, que estava presidit en aquest moment per Josep Brugal, que si no recordo malament va ser l'alcalde en les eleccions de 1934 per la llista d'Esquerra Republicana, l'única llista que es va presentar en aquelles eleccions, i que també era membre, era soci de la cooperativa. Per cert, que, fent un parèntesi, el cas del celler cooperatiu de Llorenç és un cas una mica extraordinari en el món dels cellers cooperatius perquè el van formar dues entitats de signe ideològic antagònic, és a dir, la cooperativa i el centre moral, és a dir, una cooperativa diguem-ne republicana, laica i d'esquerres, i el centre moral que normalment entendríem que hi havia gent més de dretes, catòlics, i és un cas estrany, és un cas que no es dona habitualment. Normalment el que se donava és que, sobretot a la Conca de Barberà, feien el celler de dalt i el celler de baix, no es posaven d'acord. Dit això, en aquest document encara es diu que hi havia la cooperativa de la Farola, és a dir, la cooperativa que en aquests moments presidia Llorenç Hilari, que també era bastant, o es descrivia com a proper a Esquerra Republicana. Per tant, tenim una sèrie d'associacions i un entramat social que es anava vinculant una cosa amb l'altra. Això no vol dir que no hi haguessin, en el món rabassaire no hi haguessin altres partits. Hi havia, com ho he dit, el Vendrell dominava el Bloc Obrer i Camperol, amb el Pau Padró al capdavant, i després també hi havia rabassaires que eren de la Unió Socialista, però diguem
Aquesta era la darrera. A l'any 35-36, la Unió de Balsaires va voler recollir tota aquesta tradició de lluita sindical i cooperativista, es va convertir en Federació de Sindicats Agrícoles, aprofitant la llei de cooperatives que havia aprovat la Generalitat abans del 6 d'octubre, i va acabar tenint algunes seccions com la mutualitat d'accidents, la secció social, que era la que marcava la política de la Unió de Rabassaires, o la central vinícola cooperativa que la van situar a Vilafranca. Bé, jo penso que l'any 36, el 18 de juliol del 36, es va acabar el conflicte Rabassaire tal com s'havia entès històricament, perquè la guerra i tot el que va venir després ja és una altra història. Ja sabeu que en aquesta fatídica data uns militars es van decidir aixecar-se contra la legalitat vigent i fer un cop d'estat que ells pensaven que duraria 4 dies i al final va ser una guerra de gairebé 3 anys que es va acabar amb una dictadura que en va durar 40. Per tant, penso que aquí s'acaba la història i l'únic que us volia recomanar és el meu llibre, que si voleu més informació aquí trobareu, es pot descarregar en obert en aquesta adreça electrònica. Totes les dades i moltes més que us he explicat avui estan en aquest llibre, i després us recordo que teniu el llibre dels 100 anys de la cooperativa que va escriure el Jordi Romeu explicant com evolucionar. Per la meva banda, res més, moltes gràcies i visca la República. Si voleu fer alguna consulta... Això que ha dit vostè de la rabassa morta, no? Ha dit, si ho he entès bé, ha dit que era per plantar vinya. Sí, el contracte de la rabassa morta explícitament deia el fulanito de tal, propietari, i sotanito de tal parcer o pagès estableixen aquest contracte per plantar la vinya en aquesta peça de terra concreta. El contracte de rabassa morta era per plantar vinya. Sí, això hi havia una clàusula que ho deia. Després en la vinya moltes vegades plantaven entremig de les fileres, avui no es fa, però moltes vegades plantava cereal entremig. Sí, però era això. I per això va tenir tanta importància per l'expansió de la vinya, aquest contracte. En el cas del procés de les Penedès, jo hi ha gent que teníem entès que la cooperativa havia sigut la seu de la Rabassaires de les Penedès en un cert moment. Això, sí, podria ser, el que passa que no ho tinc constatat. Jo sé que als anys 30 sé que la comarcal de Rabassaire, em sembla que era, havia demanat de posar-se en el centre republicà nacionalista del Vendrell. Però el que sí que explica el Josep Sicart en aquesta entrevista que li van fer el 1933 és que, el que expliquen allà és que va ser des de Llorenç on es va impulsar el moviment Rabassaire a començaments del segle XX o potser a finals del segle XIX. I aquí Llorenç en els anys 30 va ser molt important, perquè hem de recordar que en les eleccions del novembre del 32, en les eleccions del Parlament de Catalunya, el dia de Tots Sants es va fer un míting a la comarca del Baix Penedès, a la candidatura d'Esquerra Republicana, que va venir el Francesc Macià i el Ventura Gassol, i van venir aquí a la comparativa.
No van anar al Vendrell i en altres llocs, van venir aquí. Però en aquell moment ja no hi era la comarcal de la Unió, ja no estava aquí Lloret, ja estava al Vendrell. Sí, pot ser. Van venir aquí i per la tarda van anar al Vendrell. Van Van anar al Vendrell, més en privat, però van anar al Vendrell. Sí. I la tercera comarcal del Baix Penedès va ser aquí. Això Va pot ser. durar un any i mig. Pot ser, sí. Que jo, a veure, molta documentació, igual ho he vist, però sí que me'n recordo d'un document que vaig veure que els rabassaires, la comarcal de rabassaires demanaven al centre republicà del Vendrell perquè també és més lògic, era la capital i però sí que, ja dic, en aquest article, en aquesta entrevista sí que es diu que tot el moviment rabassaires va impulsar des de Llorenç. I aquest míting sí que després van anar al Vendrell, però a les pàgines de la Humanitat, que era el diari d'Esquerra Republicana, hi van dedicar una pàgina sencera en el míting de Llorenç. Del Vendrell pràcticament no en van parlar. I l'opinió també plan i mitja. L'opinió també van dedicar plan i mitja. Pot ser. L'opinió encara... No, el 34 ja no era d'Esquerra. No, el 32 sí, el 32. Era el PSOE del 32, sí. Sí. Pot ser. Bé, doncs, si no hi ha res més, agraïm. Agraïm les paraules amb el Raimon sobre Becerro i avui hem après alguna cosa més sobre els rabassaires, també una mica més sobre la història d'aquesta casa i us donem les gràcies per la vostra presència i us esperem a les properes activitats de la cooperativa. Gràcies.